Que la Conselleria envie una carta partidista a les famílies és un intent desesperat de confrontar-nos. És una acció inadmissible. Malgrat la dimissió de Mazón i el canvi de nom al capdavant de la consellera d'Educació, el talant no ha millorat. No hi ha negociació i els motius s'enquisten. La Conselleria es burla de tota la comunitat educativa cada vegada que seu a la taula a negociar. L'última de les burles, ahir, amb la proposta de pagament de 75 euros bruts en 3 anys al professorat. La plataforma crida a tota la comunitat educativa a secundar la vaga indefinida. Des de l'inici de curs hem patit precarietat, improvisació, infrafinançament, retallades i una absoluta manca de respecte cap a la comunitat educativa. I també les famílies s'han vist afectades per les negligents aportacions d'aquesta Conselleria d'Educació. La vaga de l'11 de maig és, per tant, una resposta necessària i col·lectiva. La Generalitat no pot utilitzar canals i càrrecs per fer propaganda de gestió, desacreditar un conflicte o pressionar contra l'exercici al dret de fer vaga. Li ho diem alt i clar a la consellera Ortí i al president de la Generalitat. Les famílies estem amb el professorat, secundem la vaga. Volem una educació pública i de qualitat. El problema el té Conselleria i és ella qui ha de donar resposta al conflicte que té damunt de la taula.